Me n'he adonat que les històries són com els virus. Necessiten saltar de cos en cos, de generació en generació per sobreviure. La idea parteix del diari que va fer el meu tiet avi a la Guerra Civil. És un material preciós que jo vaig descobrir justament quan estava passant tota la pandèmia del Covid, i quan el vaig llegir vaig trobar una història de la Guerra Civil com en tantes en coneixem i se n'han fet a la ficció, a les pel·lícules, o sigui... En aquest cas vaig trobar un jove que estava molt perdut i molt desesperançat. I jo em vaig sentir com molt identificat. I em va sorgir la necessitat de parlar d'aquelles històries que formen part del nostre llegat familiar que no coneixem, no? Com podia ser que jo no conegués una història tan bonica i tan propera a mi de la meva pròpia família. Mon pare va escriure un diari a la pitjor època de la seva vida. I amb el Jumon vam començar a treballar la idea i ens vam adonar que no volíem fer una altra obra sobre la Guerra Civil, sinó què passaria si li passés a un jove d'avui en dia amb tot el que ens està passant generacionalment en el món en el qual ens veiem, que hi ha genocidis streaming en directe, que tenim la ultradreta avançant per tots costats. I tot i que tot això sembli com molt desesperançador, la idea que tenim com a companyia, que també és el missatge que volíem fer a nivell de trencament generacional, era que ho volíem tractar des de la comèdia. És a dir, com un grup de dos germans que es volen presentar al Benidorm Fest poden intentar recuperar aquest llegat familiar i fer alguna cosa que canviï el sistema. Al final, el pont que hem trobat per unir les dues generacions, la generació del tiet avi del Pol i d'aquest soldat desesperançat i de la nostra generació 2025, és la música. Sempre ha sigut com un vehicle que s'ha traslladat de generació en generació. Llavors jo he partit de cançons infantils, El Jan Petit com balla, Margarideta llevat de matí, totes aquestes, i hem fet una versió tecnopop d'aquestes cançons, juntament, evidentment, amb cançons originals. Però volíem veure de quina manera, agafant una sonoritat supertradicional, ells poden explicar les mateixes històries un segle més tard i a més poden tenir aquest rotllo d'un grup de germans punkis, molt trencadors, molt mamarratxos, que fan un tipus de música més propera a la sonoritat que escoltem a dia d'avui en un Primavera Sound o en un Sona. L'espectacle té com dues necessitats com molt clares. Una és aquest pont que diu la Mireia entre com dues generacions, que per mi és l'exercici que jo vaig haver de fer amb el meu material del meu tiet avi, amb la meva madrina, i doncs aquí entra un personatge, que és el personatge de les Omplanes, que és la padrina del Cai i l'Ària. El meu personatge és la padrina, que és una responsabilitat perquè és una dona que viu i que va ser la que li va donar, és la seva tieta la que li va donar aquest llegat. Amb aquest llegat, ells poden trobar solucions als problemes que els hi passen ara. Després també és molt bonic i divertit que el queer no només és una cosa urbà, sinó que jo li explico moltes històries i moltes llegendes d'aquí del Pallars, de persones també que eren en aquell moment bitxos raros, però que en el fons eren persones amb una identitat que no era la normativa. I també se reivindica una mica tot el que és rural. Jo dic que soc una agrodiva, perquè és el món rural que de vegades es viu una mica d'esquenes a tot això, i jo crec que és molt ric. Aquesta relació que se teje entre la padrina i el Cai i l'Ària, d'alguna manera de posar en comú les històries de la família i com podíem convocar aquests dos públics al teatre. Un dels últims abusos cau sobre una penya i un tros de metall rebota i entra dintre el cos d'un dels meus companys per la part dels ronyons. Està allà